Turmadent d'Escapità és un lloc típic menorquí situat a Alaior i dedicat a l'activitat d'agroturisme, agricultura i ramaderia ecològica. La casa, que data de finals del segle XIX, es va ampliar l'any 1923. Recentment, s'han realitzat reformes que han servit per aïllar completament l'edifici i això ha permès, per exemple, que aquest estiu no s'hagi hagut de posar en marxa ni l'aire condicionat ni tan sols un ventilador. Hem apostat bastant per el tema de l'energia en el sentit de fer un tipus d'obra amb s'envolvent, és a dir, amb molt d'aïllament, és a dir, que no hi ha pèrdues energètiques, és minimitzar-les al màxim, i després ser independents en un principi, en aquesta primera fase, a nivell d'aigua calenta i de calefacció. Disposen de plaques solars per a l'aigua calenta i la calefacció et genera una caldera de llenya de darrera generació que els permet prescindir de combustibles fòssils. Des d'un primer moment ja casava en jo, en les meves idees, anar per a algú més, diguem, responsable ambientalment, responsable socialment, etc. I ja van plantejar agricultura ecològica i anaven, diguem, cap a aquest sentit, no? Tot i que no és només una qüestió econòmica, mira el futur amb optimisme a l'espera de recuperar pròximament la inversió realitzada.